Moltíssimes gràcies. I podrem compartir les slides. Genial. Perfecte, fantàstic. Vull començar per agrair a l'Ajuntament de Barcelona els departaments que hagin tingut la generositat i amabilitat de convidar-me a participar en aquesta jornada i compartir reflexions i idees amb persones tan qualificades de tota Europa i de tot el món. Per tant, és un plaer i estic encantat de ser aquí. Compartiré avui un parell de resultats d'alguns dels anàlisis que hem fet de l'anàlisi urbanístic de múltiples ciutats d'arreu del món que són útils perquè representen aprenentatges que hem fet d'aquells elements universals que van caracteritzats a diferents patrons de creixement urbanístic que s'han desenvolupat arreu del món. Específicament, a veure si ens permet, un segon. No està passant les slides, no? Ara, perfecte. Sí, volia comentar en primer lloc una breu introducció sintètica molt breu de la metodologia que fem servir, de com modelitzem les ciutats com territoris complexes, tant físicament, materialment, com la xarxa d'indústries, com la xarxa de talent. Després, com això es pot fer servir per millorar la comprensió de les ciutats com a sistemes complexos i, per tant, establir criteris de disseny formal, estètic i funcional de ciutats, però també de distribució dels usos, i alguns de les revelacions i aprenentatges que hem fet quan hem comparat ciutats d'arreu d'Europa, dels Estats Units, de Canadà, de Llatinoamèrica, del nord d'Àfrica, de l'Àsia, d'Austràlia, d'Oceania i d'arreu del món. En aquest sentit, aquestes són les tres principals preguntes que volíem respondre. En primer lloc, quina és la relació que hi ha, si és que n'hi ha alguna, entre la forma de la ciutat i el rendiment de la ciutat com a sistema i, per tant, quines són les conseqüències de les diferents tipologies de desenvolupament urbanístic en positiu i en negatiu pel que fa a la qualitat de vida, el desenvolupament econòmic, l'accés a serveis, etc. En segon lloc, com podem incrementar la qualitat de vida dels ciutadans per accedir als serveis a través de l'urbanisme, tant del disseny formal com la distribució dels usos, com els sistemes tecnològics. I, en tercer lloc, com podem conformar criteris de disseny urbanístic que enforteixin i desenvolupin l'economia del coneixement. I, per tant, treure partit d'aquelles àrees de coneixement, d'aquelles xarxes de coneixement que en una ciutat, en un territori, en un districte, presenten un avantatge comparatiu perquè aquelles persones han desenvolupat una xarxa de coneixement específic que genera treball qualificat, augment dels salaris, disminució de l'atur i un increment de vida i de les oportunitats vitals per a les persones. Aquests són els tres sistemes conceptuals que hem modelitzat. Evidentment, el més tradicional és l'urbanístic, els espais arquitectònics, la forma dels edificis, la densitat, el nivell d'altura dels edificis, la connectivitat entre ells, la proximitat, aquests espais oberts que deia Carlos Moreno en una de les primeres intervencions, així com els altres ponents. Després també la xarxa una mica més abstracta d'indústries, de com aquestes indústries distribuïdes en el territori generen xarxes de coneixement i, finalment, la xarxa de la innovació, que és com aquest coneixement es projecta en el futur i permet que aquell territori sigui competitiu. Una petita metàfora fent servir el cèlebre quadre de Rafael, que el que fem en el fons és modelitzar les persones individualment i col·lectiva, com es relacionen entre si i quin és el coneixement col·lectiu i les contribucions individuals que hi fan, però també, molt i molt important, el rol que tenen, disculpeu, els espais físics. Ara sembla que no està... Ara, aquí, perdona. Els espais físics isolats. Un segon, que minoritzarem. Hi ha algú que em sembla que està... Ara. Hi havia diverses persones manipulant, em sembla, el mateix document. Per què dèiem això? Perquè, certament, si nosaltres ens posem a comparar ciutats d'arreu del món, per dir-ne algunes, doncs en aquest cas a Amsterdam, a Holanda, als Països Baixos, o a Porto, a Portugal, o Copenhague, que hem vist ara fa un moment en la intervenció anterior del Mats, com és natural, o també, sembla que hi ha alguna persona contribuint també, o Múnich, Alemanya, Baviera. Naturalment, a primera vista, a primer cop d'ull, fer una anàlisi comparatiu de quines d'aquestes ciutats estan millor o pitjor dissenyades és molt difícil. Amb mètodes tradicionals no hi ha manera, i influirà l'experiència que les persones ja han tingut, les memòries, els records, una mica el que els hi va passar al moment de la seva vida
i hi haurà zones de les ciutats més ben dissenyades i zones menys. Per tant, s'hauria de fer una anàlisi complexa, multidisciplinar i rigorós per fer un posicionament en aquest sentit. El que nosaltres hem fet ha sigut contribuir a la literatura anterior amb un model tridimensional de modelització d'aquestes ciutats i veure quina és la seva essència en els seus criteris de desenvolupament de disseny urbanístic, però també de les activitats i dels patrons d'interacció social que esdevenen. Perquè una de les coses que hem vist és que la manera com la ciutat està desenvolupada és una manifestació estètica i funcional de la cosmovisió que hi ha al darrere, com ara ho veurem amb alguns exemples d'Europa i de la resta del món. Com dèiem, així a primer cop d'ull és molt difícil extreure conclusions, però si nosaltres modelitzem aquests sistemes, ja explicarem com ho fem, això ens permet crear una sèrie d'indicadors d'èxit o de fracàs i comparar-los entre si, veure quines són les bones pràctiques i les no tan bones pràctiques, com posarem també un parell d'exemples al final, internacionals, que poden servir de referència de què cal evitar, sobretot quan es posen determinats criteris per sobre de les persones, sigui estrictament d'un benefici econòmic o d'un abús dels sistemes tecnològics per sobre de les persones. Una cosa que ha sigut una gran revelació és que hem vist que al modelitzar aquestes ciutats d'arreu del món hi ha alguns patrons o arquetips, per utilitzar la paraula clàssica, que els poden descriure en famílies, famílies de sistemes de disseny urbanístic. Hi ha el sistema de la ciutat de petit món tradicional europea, per exemple, en el nostre cas ibèrico-romana, visigòtica, medieval. Altres zones del món, nòrdica, les civilitzacions nòrdiques o centroeuropees i germàniques. Hi ha la ciutat de tipus radial, concèntrica, jeràrquica, com ara en veureu amb alguns exemples, Milà, París, parts de Londres i sobretot Moscou o Pequín a la Xina. Hi ha el sistema de ciutat reticular, de xarxa reticular més tradicional, com el Cardo i el Decumanus dels romans, que hi ha a les grans ciutats industrials dels Estats Units, com Detroit, com Chicago, com Filadèlfia, com Nova York, com algunes zones del centre de San Francisco, etc. Hi ha altres models com el sistema monumental, que té una visió molt estètica, que vol projectar una visió de poder polític, com Sant Petersburg, com zones d'Amsterdam, com Roma i d'altres ciutats. O el Madrid dels Àustries, per dir un cas proper. Hi ha el sistema de ciutat-jardí anglosaxona, d'aquestes zones amb baixa densitat, separant el món de la vivenda del món del treball per disminuir l'impacte negatiu, les externalitats negatives que té el món del treball en alguns aspectes de la qualitat de vida. Els sistemes més orgànics, més desendreçats, etc. I els sistemes lineals per maximitzar l'eficiència del transport. Però el que hem vist que és important de comentar una mica més endavant és que n'hi ha un d'aquestes 10 tipologies, que és específicament el sistema fractal, que és el que té més avantatges, tant amb la generació d'oportunitats i de llibertat i de qualitat de la interacció social, com amb la igualtat social en la distribució dels usos i de les oportunitats en aquestes ciutats. Aquí veieu alguns dels exemples internacionals de ciutats d'arreu d'Europa, de Llatinoamèrica, dels Estats Units, de l'Àsia, etc., que tenen barris sencers o àrees urbanes senceres que estan fonamentalment caracteritzats per algun d'aquests patrons, i això és molt important perquè això el ciutadà d'una manera intuïtiva i inconscient ho percep i és el que sovint no saben descriure però que els impacta fortament a la seva vida. El que hem fet ha sigut, d'una banda, modelitzar amb sistemes d'intel·ligència artificial i de manera rigorosa aquests patrons morfològics de la fractalitat, és a dir, l'harmonia dels sistemes, com d'igualitari i de lliure són aquests sistemes i d'harmònics, la topologia, que és la distribució de carrers bidimensional, carrers, bulevards, avingudes, orientació de carrers, jerarquia interna d'aquestes avingudes, quina és la distribució, és més harmònic o menys, la morfologia, que és la forma dels edificis, la forma, l'orientació, la connectivitat, el nivell d'altura dels edificis, el nivell de densitat i, finalment, l'entropia, que és el nivell d'ordre o de desordre. Aquí hi ha preguntes legítimes com hi ha determinats nivells de fractalitat que són millors o pitjors, és una pregunta que es pot fer i que respondrem en un moment, hi ha determinats models d'entropia, és a dir, d'ordre o desordre, que són més desitjables o no, i certament hi ha respostes concretes i específiques per aquestes preguntes. Disculpeu un segon, que tornem enrere. En el cas de les ciutats, com dèiem, el que fem és, a la dreta el que veieu és els indicadors d'èxit, és a dir, això que el Carlos Moreno comentava al principi, és un concepte molt potent de la ciutat dels 15 minuts, però se li pot donar una especificitat, és a dir, podem mesurar en quina mesura aquesta ciutat dels 15 minuts s'aconsegueix, en primer lloc, a l'hora d'enfortir l'economia del coneixement, és a dir, oportunitats professionals de qualitat per als ciutadans. En segon lloc, la segona família d'indicadors és l'accés a serveis urbans fonamentals, accés a serveis de restaurants, cafeteries, accés a serveis de tipus cultural, biblioteques, cinemes, teatres, centres culturals,
artístics, belles arts, música, accés a sistemes mèdics, centres d'assistència primària, hospitals, clíniques, etc. Accés a centres de tipus educatiu. Això es pot mesurar i aquí en farem algunes reflexions. I finalment, la qualitat intrínseca del disseny urbanístic, morfològic, arquitectònic i urbanístic de les ciutats i l'impacte que això té amb els patrons de socialització. Com ho fem? Modelitzem amb aquests tres grans sistemes, fem una abstracció, aquí veieu una zona de Boston, però ho hem utilitzat exactament igual per tota la resta de ciutats d'arreu del món, aquesta topologia de carrers, aquesta morfologia dels edificis i finalment tant la fractalitat com l'entropia amb diferents indicadors. Quan analitzem una ciutat específica, ara posem la nostra ciutat de Barcelona, veiem que evidentment són molt heterogènies aquestes ciutats i que l'evolució històrica i política i cultural i religiosa i econòmica ha tingut un impacte molt gran. Evidentment tenim la zona més de petit món de la ciutat vella, la zona més fractal que va fer Cerdà al segle XIX, la zona més monumental de les Corts vinculada als grans esdeveniments i a les grans fires, etc. I cadascun d'aquests districtes té un patró d'orientació de carrer, un patró de densitat d'edificis, un patró de desenvolupament econòmic i de distribució de serveis diferent, que és el que fa que hi hagi unes identitats de barri fortes i, a més, que la gent ho percebi com a tal, percebi que cadascun d'aquests barris s'hi viu d'una manera diferent, en alguns casos millor, en altres pitjor, i es pot avaluar. Aquí veiem algunes ciutats que tenen un carisma molt dominant. El sistema radial concèntric, Moscou, és una sèrie d'anelles concèntriques molt jeràrquica que té una influència inclús en la psique dels ciutadans i que, lamentablement, ho hem vist en recents setmanes. Tenim el cas de la ciutat Jardí, que, evidentment, genera aquests ciutats una mica com de hobbits, que viuen amb qualitat de vida, en zones de baixa densitat a les afores de les ciutats, però que estan més desvinculats del món econòmic i que, per tant, també de vegades genera dificultats des del punt de vista del transport, ineficiència dels recursos energètics i hídrics, més impacte ambiental, etc. Altres ciutats una mica més caòtiques com Bogotà, que realment tenen àrees per millorar sensiblement. Ciutats fracturades, sovint vinculades a l'orografia o grans ports, com Bilbao, com Istanbul, com altres ciutats, Seattle als Estats Units, etc. O altres ciutats, com dèiem, el cas de reticular de Manhattan, perquè és l'arquetip, com comentava abans el Juli Capella, una ciutat una mica més aleatòria i una mica estranya i no gaire ben dissenyada com Marsella, ben a prop d'aquí, a Occitània, França, o Turí, una ciutat fortament lineal vinculada a l'optimització del transport. I el que veiem és que no només això són els inputs, és a dir, de com han sigut dissenyades i desenvolupades aquestes ciutats per l'home, per les persones, sinó que després veiem que això té un impacte en la qualitat de vida que és mesurable. Aquí veiem l'eficiència urbanística, que en el centre de Barcelona és molt elevada per la fractalitat, São Paulo, per aquest sistema atomitzat orgànic, és un desastre i, per tant, els ciutadans ho perceben com a tal. Les zones centrals de Boston, que són més fractals, tenen més qualitat de vida, Back Bay, zones de Cambridge, zones del centre i d'altres menys, i això després ens permet identificar quina és la qualitat de vida. En el cas de Barcelona, evidentment, si veiem els impactes de la centralitat, la qualitat dels usos, dels serveis, l'orientació dels carrers, l'accés a serveis de restaurants, hospitals. Molta gent, quan camina per l'Eixample, té aquesta sensació que amb una certa facilitat té accés a serveis de gran qualitat arreu d'això. Doncs el que hem vist analitzant-ho en ciutats d'arreu del món és que certament a la fractalitat, com més millor, i en canvi, és a dir, com més harmonia millor, i en canvi, pel que fa a l'ordre, que és l'entropia, hi ha un nivell intermig d'ordre que combina la llibertat amb l'eficiència. I aquí veiem a l'esquerra els indicadors de fractalitat i com estan altament correlacionats amb més qualitat de vida. Quan els comparem tots ells en un únic gràfic, de manera sintètica ja veieu com les zones més fortament fractals són qualitativament superiors a les zones radials, és a dir, són el triple d'eficients. I això també té un impacte amb els espais arquitectònics i amb la qualitat de vida dels espais on vivim i on treballem. I finalment, per acabar, un últim apunt, que és que quan analitzem també la jerarquia de les activitats econòmiques i les indústries, com més sofisticada és una indústria, més concentrada està en determinades zones de la ciutat, perquè això permetrà que gent altament qualificada pugui treballar en xarxa i desenvolupar nous productes i serveis de qualitat i desenvolupar l'economia del coneixement. I això es materialitza amb l'accés a serveis, però també amb la distribució territorial de la innovació i els efectes multiplicadors que té la concentració d'activitat intensiva en coneixement. I bé, això ho hem analitzat, si algú té curiositat ho pot descarregar gratis per internet, amb l'atles dels districtes d'innovació, d'aquests patrons de desenvolupament urbanístic, econòmic i de l'economia del coneixement, que aquí veiem una Universitat de les Amèriques, però que també podem analitzar per universitats nostres de Barcelona, com es veu en aquest gràfic, i per tant establir el vincle entre la innovació i
el disseny urbanístic i arquitectònic. I, per tant, com a síntesi, diria finalment la importància de la fractalitat amb el disseny urbanístic i arquitectònic, l'element intermig de llibertat i ordre de l'entropia i, finalment, aquesta, com més complexa és una activitat, més sofisticada, més concentrada d'estar. I l'última reflexió és dir que iniciatives com algunes que van fer Amazon o Google en el seu moment a Nova York o a Toronto van fallar precisament per al factor humà, és a dir, es feia un abús de la tecnologia sense tenir en compte que les persones han d'estar sempre al centre i per això aquests projectes havien sigut un fracàs estrepitós. I amb això acabo i gràcies per la vostra paciència. Doncs moltes gràcies. Ens queden 20 minuts per tenir que estar a Sant Jaume. Aleshores, ara li tocaria al senyor Germà Bel. Tampoc no tinc ganes de ficar-li presa perquè haurem de marxar 10 minuts abans. Vull dir, si l'exposició inicial la té prevista en 10 minuts, la podem fer? Sí?